ple de l'Ajuntament de Vila ha aprovat el projecte de rehabilitació del Mercat Vell i la Peixateria, que tindrà una inversió de 3,8 milions d'euros aportats majoritàriament pel govern i pel Consell Insular en el marc dels acords de capitalitat. La durada de les obres està prevista que sigui de 18 mesos en el cas de la Peixateria i de 6 mesos pel que fa al Mercat Vell, que amb el nou projecte comptarà amb 16 paradetes, totes mirant cap a l'exterior. En el cas de la Peixateria, la distribució circular de les parades es manté i quedaran distribuïdes en dos blocs, les quatre dedicades a restauració, cada una amb la seva cuina, i les sis d'esmercat. La Peixateria guanyarà superfície cap a les murades per construir-hi una oficina, vestuaris i banys per al personal. També es crearà un conjunt de terrasses al seu voltant. L'equip de govern i els dos regidors de Ciutadans hi han votat a favor, mentre que el PP s'ha abstès.